blanc i negre. La lluna entrava suaument per la finestra de la casa, on l'oliva encenia una espelma. La llum il·luminava una teranyina que una aranya havia teixit en un racó. A prop, un piano silenciós semblava esperar que algú el toqués, mentre un fantasma travessava la nevera per agafar una ampolla de llet. Quan va obrir la nevera, va veure unes vaques dibuixades a l'interior, que observaven a una zebra que es trobava a prop. De la zebra, els ulls es dirigien cap a un pas de zebra, on de sobte van aparèixer uns pingüins que el creuaven amb cura. Mentre els pingüins avançaven, va començar a caure neu, cobrint-ho tot amb un mantell blanc. A prop, un ninot de neu portava un barret de copa. Del barret de copa va sortir un conill alegre. Al costat, una nena dibuixava en un paper un conill amb ploma i tinta, però la tinta es va vessar i va esquitxar. De sobte va aparèixer un dàlmata que va sortir perseguint un gat. El gat va córrer i es va amagar dins una gatera, però després va sortir fora per veure que ja era de nit. És hora d'anar a dormir. Bona nit, lluna. Bona nit, petits.